Què és la masoveria urbana? Hi ha gent que busca casa i cases que busquen gent. No seria meravellós que es trobessin? A la masovera unim gent que busca un lloc on viure amb habitatges que necessiten algú que els cuidi. I ho fem a través de la masoveria urbana. Però què és la masoveria urbana? T'ho expliquem. La masoveria antigament era una forma d'accedir a l'habitatge mitjançant la qual la propietat d'una finca agrícola donava el dret a viure-hi a una persona o família a canvi de cuidar de la masia i de les terres. La masoveria urbana trasllada aquest model als nuclis urbans de pobles i ciutats. La part propietària d'un habitatge permet a una altra persona viure-hi a canvi de fer-hi les obres de reforma necessàries i tindre cura del seu manteniment. Hi ha gent que busca casa i cases que busquen gent. Ens ajudes a que es trobin?